siguem al màxim global, però el professor don José Manuel Almerich Iborra avui tenia classe per l'esprà i s'ha fet un poquet tard. I fer un poquet tard ha significat tindre que provar els aparatos perquè funcionaran tots bé i això també s'ha retrasat. Des del principi hem tingut que buscar-li la volta per mirar-ho tot bé. I clar, s'ha retrasat després poder sopar i s'ha retrasat després al final poder començar. És que us demane disculpes i dir-vos que els actes culturals de tot tipus i condició que organitza la penya literària esta nit correspon que la dona don José Manuel Almerich Iborra, que és escritor i llicenciat en Geografia i Història. Per tant, jo li vaig donar la paraula ara a Reme perquè ella faci la presentació del conferenciant i, en fi, dir-li també, com ja li ha dit el president, que estigui a casa, que estem orgullosos de que un només passe per ací i de que torni quan vulgui. Moltes gràcies. Reme. Molt bona nit a tots. En nom de Compromís per Benetússer, us donem les gràcies per la vostra assistència en la presentació de la conferència dins del Cercle d'Actes Culturals de l'Ateneu Esportiu de Favara. També agraïm la bona acollida que sempre tenim per part de la penya científica literària en fer-nos partícipes d'estos espais culturals que organitzen setmanalment i al seu cap i bon amic Pepe Portales. Fem extensiu este agraïment a l'entitat del Favara, representada pel seu president Eugenio Portales. I per supost al nostre ponent d'esta nit, José Manuel Almerich Iborra. José Manuel va néixer a Torrent i és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València. S'ha destacat com a divulgador del patrimoni natural valencià amb la publicació de més d'una vintena de llibres, així com a guionista de documentals i presentador d'un programa, Planeta Bicicleta, a la televisió valenciana. En l'actualitat és el director de l'Institut Valencià d'Excursionisme i Natura, IBENA, i organitzador d'activitats del Centre Excursionista de València i professor de l'Escola Valenciana d'Aire Lliure. La seva primera publicació, Muntanyes de la Comunitat Valenciana, Camins, Paratges i Paisatges oberts al Mediterrani, en 1997, va ser declarada pel Ministeri d'Economia d'interès turístic nacional en l'any 1999. Entre les seues últimes publicacions destaquen Espais Naturals Valencians en 2001, que va obtenir el premi al millor llibre en valencià otorgat per la Generalitat Valenciana. José Manuel Almerich s'ha destacat en el món de l'excursionisme com a membre del Centre Excursionista de València, que ha editat en els anys 1999, 2000 i 2001 la seva col·lecció de rutes en bicicleta de muntanya pel patrimoni cultural i natural de la Comunitat Valenciana i en 2006 excursiones en familia, paseos a pie y en bici por la ciudad y huerta de Valencia. En el año 2006 va obtenir la Pinya Verde de ADN, un guardó en reconeixement per la seva trajectòria com a defensor i impulsor del coneixement de tots els paratges naturals de la Comunitat Valenciana. Les seues publicacions La terra, l'aigua, l'home, l'Horta de València, de 2002, Els rius, camins d'aigua i de vida, de 2005, Pobles abandonats, els paisatges de l'Obril, de 2007, van ser editades per el Consell Valencià de Cultura. Avui hi ha Morís Cantares Valencianes, de 2010, i El paisatge creado, de 2011, editades per el Consell de Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana. Esta nit es presentarà la seva última obra, per ara, titulada Sin brújula y sin prisa, crónicas de viaje por un paisaje cercano, on José Manuel ens convida d'una forma molt suggerent i evocadora a descobrir la bellesa que amaga el nostre patrimoni, amb un llenguatge ple de sensibilitat. Totes les obres de José Manuel les podreu trobar en la llibreria de les paraules ací Benetússer. Ara li passe la paraula a José Manuel i segur que ens farà gaudir en les seues experiències
i sensacions personals d'uns paratges naturals de la nostra terra. Moltes gràcies. Bona nit, me sentiu bé? Gràcies, Carme, per la teva referència. Te vaig a contractar per a les pròximes presentacions. Bona nit a tots. En primer lloc, agrair-vos l'estar invitat en aquest espai, en l'Ateneu Favara, concretament la penya científica literària, un nom que m'agrada molt, perquè a més rememora un poquet el que era la il·lustració valenciana de principis del segle XX i totes aquelles societats econòmiques que estaven molt sensibilitzades en la societat i que tot això s'ha anat perdent fins a l'actualitat. I, supos al senyor Portolés, la seva presència i a tots vosaltres que evident dijous esteu així a escoltar-me el que bonament us puc contar. També vull agrair a la llibreria Paraules perquè veig que a més, com m'ha indicat, és un admirador meu, perquè els té tots. Jo tinc 23 llibres publicats i ell en tindrà 22, perquè els tenim així. I està a la vostra disposició. Ahir n'hi ha llibres que me costa gust de trobar perquè en moltes llibreries s'han esgotat i per lo vist ha sigut, sí, que hi ha alguns molt entranyades com l'excursionisme en família o les primeres excursions en bicicleta de muntanya, que és el que em va permetre conèixer el territori. I bé, jo havia preparat una miqueta, estar xerrant mitja horeta aproximadament o un poquet més per a donar-vos una visió global del territori valencià, explicar els motius i el perquè i les raons de que tenim este paisatge tan divers i afortunadament tan ric i tan bonic per a recórrer-lo. Moltes vegades se n'anem a altres països del món, o se n'anem a Pirineus, o se n'anem a llocs llunyans i resulta que així a la volta d'un cap de setmana tenim puestos preciosos que no tenen absolutament res que envejar a altres paisatges de la resta del món. El que sí és cert és que n'hi ha que caminar. El cotxe no té dues a la porta d'aixòs llocs. Abans en el sopar estàvem parlant que segurament en un futur farem una xerrada sobre els pobles abandonats valencians, que comentava un company que tenim vora 300 pobles abandonats valencians i la gent no ho sap, ho desconeix i no ho creix perquè tenim un territori tremendament despoblat, tremendament oblidat. I és un poc el que vull jo ara fer-vos esta nit per a que reflexioneu sobre el nostre país, sobre la nostra terra i que aprenguem així a voler-la una mica més. Fruit de tota aquesta experiència, tinc 22 llibres publicats, el primer està en la llibreria, l'últim és el que presentem avui, encara que avui és una excusa només per a poder-vos parlar del nostre paisatge i està a la vostra disposició per si us llegeix. Este és un llibre molt literari. A diferència dels altres que tinc publicats, no és una guia estricta que te digui quilòmetre a quilòmetre per on has d'anar, o si has de trobar-te en una masia, una ermita, un castell, etc., i tens que tombar a l'esquerra o a la dreta, o a pi. Este és un llibre, és una reflexió, és a dir, fruit de totes aquestes noves excursions durant molts anys i de tots aquests programes de televisió que presentava, però sempre queda una part molt íntima, una part molt personal, la part que te cala i que no és comercial, perquè és algo molt personal. I gràcies a un editor de Catarroja, l'editorial Perifèric, la subscriptora que anava a estar esta nit amb nosaltres i no puc vindre, i per supost a l'ànim de la Modona de Maite, que me va ajudar moltíssim a seleccionar els relats que tenia i a estructurar-ho d'una forma més o menys lògica que ara veurem, ha eixit a la llum. I ha eixit a la llum unes vivències molt personals, molt íntimes de lo que és el paisatge valencià i en alguns casos el paisatge de fora de les nostres terres, incluïts alguns llocs de Pirineus i tal. Però en ningú cas més enllà d'un cap de setmana. És a dir, per això se diu cròniques de viatge per un paisatge cercano. També vos tinc que dir que és un llibre en castellà. Jo soc que escriure en castellà perquè he sigut educat d'una altra manera, però l'editorial Bromera i altres editorials sempre m'han traduït al valencià quan ha sigut necessari, a l'anglès i a altres idiomes, però en aquest cas concretament és una editorial valenciana que havia publicat fins ara tot en valencià, però aquesta és la seva primera aportació, diguem, en castellà, que també és loable i també forma part de la nostra cultura, sobretot perquè parla de zones que són castellanoparlants i són tan valencianes com nosaltres, com puguen ser els Serrans, Requena, el Racó de Domus, etc. Bé, i fet aquesta xicoteta introducció, ara parlarem una miqueta del nostre país
I després farem una projecció d'uns 15 o 20 minuts per a que relaxeu, perquè jo a vegades en les conferències, a mesura que vaig parlant de jocs, vaig ficant imatges. Però en aquest cas he preferit fer-ho al revés. He preferit que sobre un mapa que reme molt amablement madur, no sé si el podem veure, vos comentaré una miqueta la nostra diversitat paisatgística i una vegada acabe fem aquesta presentació amb música que és molt agradable i molt bonica de tots els jocs que jo us vaig a parlar i ja fem un debat, que això és el que més m'interessa, no veure un poc les vostres inquietuds. Abans en el sopar estàvem parlant dels temes forestals, de la problemàtica mediambiental, dels incendis forestals. Jo tinc un punt de vista i altres persones que us poden dir nosaltres, sobretot si heu de pitjar la muntanya a peu. I bé, comencem ja un poquet en una introducció geogràfica, que és el que us volia comentar. No sé si el mapa el vegeu bé, o almenys el podeu veure més o menys, o encenem una llum més. Ara encendrem aquesta llum i us direm. Bueno, Hay un PP central. no, des d'allà. Ja està. Ara sí. Bé, bueno. La llum ho reflejava quan l'heu obert. Bueno, ara sí, no? Ara per a fer la projecció ja te faré. Bueno, vivim en una de les zones més muntanyoses d'Europa. Encara que no ho parega, i a pesar dels tòpics de Tarongers, de l'Horta, de les platges, etc., més del 70% del territori valencià està cobert de muntanyes. Més del 70%. I en aquest 70% viu un 5% de la població. El reste de la població, l'altre 95%, està concentrat en el 30% de lo que és la zona litoral. Excepte la Plana de Castelló, l'Horta de València i l'Horta de Gandia, la resta del nostre país és com un gran amfiteatre de muntanyes que miren a la mar. I a més, en un desnivell important. Fijeu-se que la zona de Castelló, la que linda en els ports de Tarragona i d'Aragó, està considerada com la segona zona més muntanyosa d'Espanya després de Santander i la segona d'Europa després de Suïssa. I no ho pareix. Els tòpics, si qualsevol programa de televisió que parla de València és la Tarongeta, la platja, Cullera, etc. Res més lluny de la realitat. Tenim una població i un paisatge que és tan variat i tan distint que, excepte alta muntanya i selves tropicals, tenim pràcticament tot tipus de paisatge en aquesta franja tan estreteta que veig. Per què? Per una raó molt senzilla. Perquè geològicament, en el que és la nostra comunitat, confluïxen els tres sistemes muntanyosos més importants de la Mediterrània. El sistema ibèric, que ve del nord-oest cap al sud-est, el sistema bètic, que té l'origen en Sierra Nevada, en el Mulhacén, i ve del sud-oest cap al nord-est, i la serralada costero-catalana, que ve de nord a sud. I aquestes tres alineacions muntanyoses, que alcancen en alguns casos els 2.000 metres, se junten formant un nucli complex de barrancs, de falles, d'alineacions muntanyoses molt inaccessibles. Sí és cert que no tenim muntanyes excessivament elevades, en ningú cas superen els 2.000 metres, però tenen uns desnivells molt forts en poquet espai. I per tant, aquesta varietat, aquest desnivell, aquesta verticalitat en el mar tan davant, li dona tota aquesta alegria. Perquè quan venen els vents de llevant, xoquen amb les muntanyes i formen unes pluges tremendes. En Gandia, en la Safor, en Dénia, per exemple, plou tant com en Galícia. En el racó de Demús, en Castellfabib, també plou al voltant de 1.200-1.300 mil·límetres anuals, és a dir, litres a l'any. El que passa és que plou mal repartit. En 2 hores pot ploure el mateix que podria ploure en la resta de l'any. I això és una cosa que després parlarem, el nostre clima també.
però tot ve condicionat per la verticalitat. La verticalitat, la muntanya, és el que dona vida. I com ja dic, en aquest 70% del territori viu molt poqueta gent. Després comentaré també alguna del tema dels pobles abandonats. La ombria, la solana, l'orientació, la forma que tenen les nostres muntanyes és el que condiciona una vegetació tan rica i tan variada que, per a que es feu una idea, la Serra de Mariola, per exemple, té més de 1.200 espècies distintes de plantes, quan toca Anglaterra apenas arriba a les 400. Qualsevol barranc de per ací, si se n'anem a Bunyol, al Fresnal o qualsevol barranc, té ja més varietat botànica que pot tindre tota Anglaterra. I tot això és degut precisament a aquesta varietat climàtica. Després hi ha un altre factor també molt important, que és la mà de l'home, que ha fet que la vegetació s'adapti un poquet a aquesta pressió, als incendis, a les roturacions, a l'excés de sobrepastoreig que fa que les plantes evolucionen d'una forma determinada per a defendre's del que són els herbívors, creant el que són olis que amarguen al paladar, aromes i tal, que és el que és també l'origen un poc de totes les plantes aromàtiques que tenim a la nostra comunitat. Començant de nord a sud, m'agradaria destacar-vos els llocs que, al meu criteri, estan més ben conservats o d'alguna forma tenen un paisatge molt més espectacular. En primer lloc, la Serra d'Irta, que és una serra que té aproximadament uns 20 quilòmetres de longitud, des de Peníscola fins al Possebre, és l'única zona litoral de tot el Mediterrani, des de França fins a Andalusia, que no té ninguna edificació. És a dir, estem acostumbrats a anar a la mar i veure apartaments, i veure passejos, i veure urbanitzacions. Però queden molt pocs llocs en tot el litoral mediterrani on els nostres fills o els nostres nets o les generacions que vinguin darrere puguen veure com era exactament el paisatge mediterrani autòcton, el verdader, els que les oliveres arribaven fins a la vora del mar o les garraferes o els pins tombats per el vent agarraven formes adaptades a lo que era aquesta salinitat, com poden ser les dunes del Saler o els Trossos Verges. Este paratge és un lloc que jo vos recomano, que si teniu ocasió que el visiteu, i ja dic, són 20 quilòmetres de litoral, que estigui a punt de pedres, perquè s'intenta fer una espècie de campament de scout internacional, també s'intenta ubicar una nuclear, després també s'intenta fer un parc temàtic, d'estos que últimament s'han fet en el litoral, però afortunadament es va salvar, va haver una campanya molt forta i se conserva en el que és aquesta zona. I forma part de lo que és la Serralada Costero Catalana. Un altre paratge natural molt proper de la Serra d'Irta, tot això que ja vos estic contant, després ho veureu en imatges, ho veureu en imatges d'alguna forma més clares. Per tant, tranquils que després podreu, perquè si esteu imaginant ara, podreu veure després en la presentació. Molt proper del que és la Serra d'Irta tenim el desert de les Palmes. No sé si conegueu algú de vosaltres. El desert de les Palmes és una muntanya que alcança quasi 800 metres d'altura, està davant del mar, hi ha un monasteri que és el monasteri del desert de les Palmes, desert humà, perquè antigament els carmelites denominaven desert a tots aquells paratges on no habitaven les persones, no un desert físic, com el del Sàhara, no, un desert humà, falta de gent que visquera, i de les palmes per l'abundància del margalló, del que és el palmito, el Chameros únics, que és l'única palmera mediterrània. I aquest paratge és un lloc extraordinari, se poden fer moltes excursions des d'ell, i té un convent, l'antic convent del desert de les Palmes, que va ser assolat per un terratrèmol i després se va construir el nou. I aquests dos llocs formen part de lo que és la Serralada Costero Catalana. En el punt en què aquesta serra, és a dir, tota aquesta alineació muntanyosa xoca en el sistema ibèric, el que ve de los Picos d'Urbión i acaba entra a la Comunitat Valenciana pel massís de Jabalambre, el Gran Munt de Jabalambre, i ahir se bifurca entre la Serra d'Espadà i la Serra Calderona. Aquestes muntanyes, en el moment xoquen en la Serralada Costera Catalana, formen el que és el nucli més complex de tot el nostre territori, que és la zona de Penyagolosa. Penyagolosa no és el pic més alt de la Comunitat Valenciana, encara que molta gent ho pensa. Penyagolosa té 1.836 metres, però el supera per 10 metres el Cerro Calderón o l'Alto de Barracas, que està en el racó de Debuso. El que passa és que al ser un cim compartit en Terol, per temes lingüístics, per temes nacionalistes i per temes polítics, no s'ha tingut massa en compte, però realment és el més alt de la comunitat i està així, en el racó de Debuso. Però Penyagolosa culturalment és el que té més significat per als valencians. Està el monasteri de Sant Joan,
n'hi ha unes romeries que es fan tots els anys, unes peregrinacions com les peregrines de les Useres que són antiquíssimes, que daten de l'edat mitjana i té una càrrega cultural molt forta. I després, el que és la zona de l'àmbit de Penyagolosa és on se concentren la major part dels pobles abandonats valencians. Jo recordo que quan feia les excursions de soles per a fer els meus llibres i per a buscar documentació, te trobaves masos que vivia una persona que deia que sí que això a tu t'agrada. Si les ganes que jo tinc d'anar-me a viure a Castelló o a viure a la ciutat perquè s'havien quedat a soles. I en moltes ocasions, moltíssimes, arribar a un mas, a obrir la porta i trobar-se la xirada de llit feta, els armaris en la roba, les escriptures en els caixoners de la mesita, i com si haguera passat alguna catàstrofe i els últims habitants s'hagueren mort o hagueren desaparegut i s'haguera quedat la casa natural. Doncs això abunda moltíssim en les nostres muntanyes perquè la misèria, la pobrea, la supervivència ha sigut tan dura en el que eren les zones d'interior que la gent, quan tingué ocasió de pegar a fugir, sobretot a partir dels anys 60-50, abandonaren els pobles radicalment i se quedaren totalment. I afortunadament jo he sigut testig encara dels últims habitants de les nostres masies i dels nostres llocs on encara algunes persones vivien de la mateixa manera que vivien feia segles. Recorde casos, per exemple, de trobar-te pobles en 2 habitants. El Santuari de l'Estrella, que està al fons del riu Montlló, que és un riu molt proper de Morella i de Vilafranca, molt inaccessible, on pràcticament no es pot arribar només que a peu, viure una parella de velets i estar allí els dos sense llum elèctrica, sense telèfon, sense televisió i sense pràcticament el més mínim. Jo parlava amb ells i me diuen, no, però si a nosaltres estem visquent com hem viscut sempre, tenim el ganau, tenim els animals, tenim les terres, però el que més mos dol és la soledat. La soledat és el que sempre aquests últims habitants, perquè abans vivien en els masos dispersos i feien mureos o festes un dia en un mas, un dia en un altre, igual que s'ha fet així en les alqueries de l'Horta, i cada cap de setmana o cada dissabte s'ajuntaven en un lloc, o feien les romeries, les robatives, etc. O les festes dels poblets, però des que tota la gent anava abandonant, aquestes persones majors s'anaven quedant soles en puestos que jo recordo que una vegada en un grup d'amics se n'anàvem a Burgos i tornàvem de Burgos a València en bicicleta i passàvem per llocs de Terol que quan arribàvem hi ha l'única habitant que vivia en el poble i ens deia, no, és que pensava que era la furgoneta que traia la comida. O sigui, en un poble viu una dona que una furgoneta una vegada a la setmana li du la fruita i el menjar perquè són com vendedors ambulants, igual que així en els mercats. Clar, jo després pensava que el dia que aquesta furgoneta no vaig a aquest poble, què passarà amb aquesta dona? O què passarà en els pobles d'ell? És un drama que a vegades no s'ha tingut en compte, que així a València també no s'ha tocat, però en els pobles de l'interior, com pugui ser Sòria o com pugui ser València, totes les terres de Castilla, Lleó, de Castella-La Manxa, l'abandonament era tremendo. Jo he arribat a veure convents de mongetes que es dedicaven a replegar els abuelets que quedaven a soles en els pobles, perquè ja no tenien família ni tenien ningú que es cuidar. I aquest és un tema que parlarem en alguna de les pròximes conferències, perquè jo vaig publicar un llibre amb un periodista que es diu Pobles abandonats valencians, els paisatges de l'oblit, i n'hi ha vora 300 pobles abandonats valencians. És un tema també molt interessant. Però bé, això un poc us ho comento com a anècdota de lo que ha sigut la durea de la vida en les terres de l'interior. Si continuem, després tenim 2 parcs naturals preciosos, que és la Serra d'Espadà i la Serra Calderona. La Serra d'Espadà, que queda limitada per el riu Millars al nord i el riu Palància al sud, és una serra que ve des de Javalambre, des de Terol, i arriba a la mar a l'altura pràcticament de Castelló, un poc més al sud, de Castelló i Sagunt. Aquesta serra té un tret molt especial, i és que és l'única serra valenciana que és com una illa enmig de les muntanyes, i és perquè té una configuració geològica de rodeno. És una serra rochenca. El rodeno que abans feien el que eren els bordillos dels carrers i tal s'extraia de la Serra d'Espadà. Este tipus de terreno, de geologia,
té unes propietats especials i fa que pugui créixer la sureda. I la sureda és un arbre autòcton, és un arbre que abans de la deforestació ja ocupava les nostres muntanyes i que té una forma de defendre's dels incendis creant al voltant el que és el suro, la corfa. I aquesta corfa se llevava cada 8 o 10 anys i d'aquesta corfa és del que se creen els tapons per a les botelles de vin. Ho vinc a dir perquè ara quan parlo un poc de la deforestació, en aquells llocs en què l'home ha tingut interès en aprofitar la muntanya de manera econòmica, s'ha conservat. Quan no ha hagut interès, s'ha cremat. És tan senzill com això. Des del moment que l'home ha pogut atraure-li a la muntanya el profit, i en aquest cas, en la Serra d'Espadà, se conserven 16 o 20 hectàrees de bosc del cornocal pur que no es conserva en ningun altre lloc pràcticament de la Comunitat Valenciana, excepte en les serrades prepirenaiques de Girona i tal, del Montseny, o ja s'ha tenit també l'Extremadura per a trobar aquest tipus de vegetació. I les suredes en Espadà és una de les serres per a mi preferides perquè està propet, és molt bonica i conserva molts poblets, vora 30-35 poblets xicotets, molt àrabs, és a dir, que tenen l'estructura de les cases d'origen musulmà, i és una serra molt bonica. Eslida, Aín, Villamadur, tots els poblets estos, per exemple, el que és Alfara, o sigui, la Pinya d'Alfara, i tots aquests poblets de la serra d'Espadà són interessantíssims per a recórrer i per a visitar, sobretot caminant, perquè per extraure el suro antigament se feien una sèrie de camins de ferradura perquè pujaven les persones en els burrets per extraure la corfa i baixar. I aquests camins que avui dia se conserven són els idoneus per a caminar. Paral·lelament a la serra d'Espadà tenim la serra de la Calderona, que us estic parlant molt d'ella, que és la serra de Portaceli, els montes de Portaceli. Aquesta serra està més castigada perquè està més propera a la ciutat de València i s'ha organitzat en alguns llocs excessivament. També té unes parts de rodeno i també té una vegetació interessant, encara que s'ha cremat moltes vegades. Una vegada passem així, passem al que és el paisatge de l'Albufera, que ja conegueu, que és un paisatge horitzontal, i si se n'anem un poquet a l'interior, aquestes muntanyes que es veuen, quan se n'anem a veure la posta de sol a l'Albufera, les que queden darrere, però s'amaga el sol, són les muntanyes de Bunyol. Les muntanyes de Bunyol, la serra de l'Ave, la serra de la Malacara, el que són la serra Martès, i sobretot el massís del Carroig. El massís del Carroig, que és una plataforma geològica d'una mitja d'uns 800 metres d'altura, és com una gran meseta, és una plataforma immensa, té la mateixa extensió que tot Andorra. I a més, està considerada com la zona més solitària de tota Europa perquè en vora 60 quilòmetres de diàmetre no n'hi ha cap poble, ninguna civilització mai ha habitat en ella i és una zona solitària i que dona por inclús d'entrar-se en ella. Aquesta plataforma, que està envoltada pel riu Xúquer, quan va haver els famosos incendis de l'any 75 i de l'any 79, que van ser els incendis més grans de la història d'Espanya, que se produïren així molt proper, no sé si recordareu que era aquesta època en la qual els cotxes se podien descendre i que el sol en 3 o 4 dies no eixia pràcticament del fum. Doncs tots aquests incendis forestals se van produir en el que és el massís del Carroig. Precisament per aquest despoblament, perquè clar, és un tema que després també podem parlar. Quan l'home abandona la muntanya, el bosc a poc va recuperar el que li correspon. I entonces la vegetació se va extingint. Però l'home ja no té ramat, ja no tala la llenya, ja no arregla, diguem, el que són el sotobosc per als forns i, per tant, queda una massa forestal que se crema amb molta facilitat. Per una raó molt senzilla, perquè en un clima mediterrani com el nostre, que com dia el professor Rosselló és un clima absurde, que no plou quan més falta fa. I quan plou molt i malament. Per tant, és un clima ideal per al turista, però no per als que vivim així. Perquè nosaltres agrairíem que l'estiu ploguera amb la freqüència que pot ploure en l'alrededor, i no tant com sembla. Entonces, aquest clima fa que durant 3 mesos la nostra vegetació del nostre país arriba a unes condicions subdesèrtiques, que no arriben ni a ploure pràcticament ni un litro en 3 o 2 mesos. Clar, aquesta vegetació se resseca de tal manera que quan aquesta massa forestal se mor, les rames, tu talles un pi i se pot quedar en la muntanya el pi i la
la fusta seca durant anys. Això no passa en ningú bosc del nord d'Europa ni en ningú bosc de la península, perquè se descompon per el propi hongo i per la pròpia, diguem, descomposició d'humitat. I així és el foc el que fa d'element purificador. Però el que eren unes condicions naturals, perquè incendis han hagut tota la vida, que podien passar durant 50-60 anys, ara passen cada 4 o 5 anys. I aquesta zona concretament ha sigut arrasada moltíssimes vegades per el foc i pràcticament irrecuperable, perquè quan una muntanya se crema tantes vegades seguides, els pins ja no tenen aquesta capacitat de recuperació. I entrant en aquest tema, sobretot així, tinguem en compte que tot el que se ens ha cremat durant aquests últims 25 o 30 anys són precisament les repoblacions forestals que es feien en els anys 60 en pi. I el pi és una espècie més, però no era l'espècie que antigament dominava les nostres muntanyes. Perquè durant l'edat mitjana se van talar els boscos tant a partir del descobriment d'Amèrica per a fer els barcos com després per a fer el pastoreig. I en aquest sentit, quan arribem al segle XVII, segle XVIII, tenim un panorama forestal pitjor que el que tenim avui en dia. Pitjor. Degut a que la gent vivia en la serra i tenia molt de ramat. Però quan ja la gent abandona la muntanya, entonces o bé se repobla o bé la vegetació creix d'una forma, diguem, poc controlada i és el que se nos crema 25 o 30 anys després. I ara estem en una situació un poc d'impàs en què ja n'hi ha més sensibilitat a l'hora de repoblar, ja no s'utilitza només el pi, sinó s'utilitza la carrasca, la surera, el roure valencià i totes aquestes espècies que encara que se cremen tornen a repoblar. Però no el pi com s'utilitzava abans de forma massiva, perquè els enginyers forestals que planificaven tota la repoblació valenciana que era de Madrid tenien un coneixement escàs del que era el clima mediterrani i eren a més els propietaris dels vivers on se plantaven els pinells que després venien a l'administració per a repoblar. I aquest és el motiu per el qual els incendis han sigut tan salvatges. Així tingueu en compte que l'incendi més gran de tota la història d'Espanya, que es va produir entre Ayora, Enguera, el massís del Garroig i la vall de Cofrents, tenia un front de 35 quilòmetres. Només el front que arrasà tota aquesta zona. Va ser una època molt dramàtica de coses. I ara, si se n'anem més al sud, entrem ja en el que són les muntanyes d'Alacant, les muntanyes alacantines del nord. I ahí n'hi ha serres com la Serra de Mariola, que us dia abans. La Serra de Mariola són 1.400 metres d'altura, però encara que està prou a l'interior, és el final d'una canalització de tot el que és el sistema elèctric, que les alineacions de les muntanyes tenen aquesta orientació, del sud-oest cap al nord-est, i per tant canalitzen els vents de llevant, i quan els vents de llevant entren i se tropessen en aquesta paret, formen unes tormentes i unes pluges tremendes. I són serres que tenen una pluviositat molt elevada. I segons l'orientació que dona al sud, potser no plou mai i té un clima subdesèrtic i, sin embargo, la mateixa muntanya orientada al nord te cauen 1.000 litres a l'any. Entonces tenim en una banda de la muntanya una vegetació com el freix de flor o el fresno, que sol se dona en tot el món, en Iugoslàvia i a la Comunitat Valenciana, i al sud tenim vegetació pròpia d'un clima nord-africà. I això és la riquesa de la nostra terra, és a dir, la varietat que en un barranc pots trobar-te a 1 metre de distància espècies que en el seu estat natural estarien a més de 20 quilòmetres. Perquè l'orientació i la pluja és tan diferent d'un lloc a un altre, d'estar en l'Hongria o estar en la Solana, que fa que tinguem tota aquesta varietat. La Serra de Mariola, el Benicadell, les muntanyes de lo que és la zona de la Vall del Vall, del Comtat, són serres que també han sigut molt castigats per els incendis, però que tenen aquesta aureola, diguem, de muntanya màgica. Mariola és un referent, el Benicadell també ho és. Està el riu Servis, que és un riu autòcton, que naix a la Serra de Mariola i desemboca en Gandia, igual que el Palància, que naix a la Serra del Toro i desemboca en Sagunt, o igual que el Vinalopó, que naix a Mariola i desemboca en Elx, en la platja de la Marina d'Elx. Vull dir que són d'alguna forma rius que naixen i moren dins de les nostres terres. I si se n'anem ja un poc més al sud, tenim el que són les muntanyes d'Alacant, les muntanyes de la Marina, són muntanyes que alcancen els 1.500 metres a apenas 6 o 7 quilòmetres del mar, que això també és una riquesa que no se dona en ningú altre lloc del món. És a dir, que en illes, com pugui ser les illes volcàniques,
que tens el cas, per exemple, del Teide, 3.400 metres i el Maresme davant, però així tenim el Puig Campana, que té 1.400 metres d'altura i està a 6 quilòmetres de Benidorm. Mentre tu estàs fent una excursió per el cim i estàs xafant neu, estàs veient els estrangers com s'estan banyant. I això és molt inaudit per poder veure aquesta varietat climàtica i aquesta varietat paisatgística.